El problema més greu que tenim en aquests moments, que provocat per aquesta situació de crisi, és la falta de feina, clarament, la falta de feina que provoca que en aquests moments tinguem 35 aturats cada dia a Girona i 35 empreses que han tancat cada mes, que és un escàndol. I la solució passa per trobar maneres de treballar-ho de forma compartida, però sobretot amb iniciatives des de l'administració pública. Vull recordar que el treball és un dret. Si és un dret, vol dir que les administracions tenen l'obligació de fer polítiques actives. Recordo que el govern de Convergència i Unió, quan fa 21 mesos va començar a governar, va dir que era business friendly, amic dels negocis. Doncs mireu, a Girona han tancat 848 empreses en aquests dos anys. És un error les polítiques d'austeritat que està portant a terme el senyor Mas, seguint els dictats dels països del nord, que per tapar les seves vergonyes amb els seus bancs estan arruïnant els països del sud. I l'escolanet principal és un president de la Generalitat, Artur Mas, que vol reduir el dèficit un 98% retallant despesa i només un 2% incrementant els impostos als que sí que tenen diners, que són les grans entitats financeres, que són les grans fortunes, que hi ha un càlcul dels inspectors d'Hisenda que diuen que 18.000 milions d'euros són estafats per aquestes grans corporacions evadits de paradisos fiscals. Per tant, la lluita contra l'atur comença per un treball des de les administracions incentivant la generació d'un nou model de producció que permeti que els nostres empresaris, que els hi falta crèdit i estan ofegats, puguin tenir activitat i puguin generar ocupació.